in every lifetime comes a love like this. Oh, I need you, you need me. Oh, my darling, can't you see? Els joves. Darling, we're the young ones. The young ones. Shouldn't be afraid To live, love. There's a song to be sung. 'Cause we may not be the young ones very long. Avorriment. And when the sun is out, I got something I can laugh about. I feel good. Molt bé, ensenya les cartes. Tinc el set de Vics. Rata fastigosa! I ratolí, sisplau. El trenc d'alba. M'estima molt. M'estima? M'estima molt. Bé, M'estima? ja he acabat el concurs del cotxe. Aquest Ford típic serà meu, ja ho veureu. És molt fàcil. L'únic que s'ha de fer és aparellar 6 fotos de nassos famosos amb 6 fotos de mocs famosos. Sabia que ho xocaria. Doncs és mentida, perquè a més s'ha de dir en 10 paraules què signifiquen per tu els cornflakes. He posat cornflakes, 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 cornflakes. Fatal. No guanyaràs mai, Vivian. Per què no? Només hi ha 9 paraules. Ah, sí, cornflakes. Però vaja, així tot no guanyaràs, perquè no ens passa mai res d'emocionant. No siguis avorrit, Rick. Molt maco, això. Sí, molt maco. Sobretot venint d'algú tan avorrit com tu. Ei, tios, voleu fer les paus d'una vegada? Tios, m'esteu avorrint quantitat. Ai, senyor, pobre Nil, s'està avorrint. La persona més avorrida del món per fi ha caigut en la seva pròpia trampa. Escolteu, un moment. Em sembla que estem cremant el leitmotiv d'aquesta conversa. És el moment d'incrementar el nostre vocabulari. Mira, Mike, jo... Sí, ja t'hem sentit i ho trobem molt avorrit. Bé, no havíem Sí, decidit... tu ho has decidit, Michael. Companys! Companys! Quin espectacle! Barallant-se, picant-se, com criatures. Què ens està passant? Això abans no ens passava. Sí que ens passava. Té tota la raó, Rick. Això ens ha passat sempre. Molt bé, d'acord. Precisament per això ho dic. No canvia mai res, no ens passa mai res. Fem un... Monopoli? Sí. Ah, Mike, has caigut a la companyia d'aigües que és meva. Paga'm el lloguer. Sí, et pago. Em sembla que la tresoreria del Mike podrà cobrir un deute de 4 tacos. Ei, no seria al·lucinant que tots aquests bitllets fossin de veritat? Això és la cosa més avorrida i poc original que em pugui imaginar en boca d'algú que juga al Monopoli. I si dic Vivian, podria dir Vivian, no? I això sí que seria ben avorrit. Ha guanyat el segon premi en el concurs de bellesa. Foti-li una castanya al Rick amb la banca. No posava això, Mike, ell fa trampes. Vai. No, té raó, Rick. Diu exactament això. Emboli, Mike, emboli, a sobre del text imprès.
És que hem hagut de canviar les regles perquè el Monopoli és tan avorrit. Felicitats, és el teu aniversari. Cala foc al llit del ric. Ah, bona aquesta! Queda lliure de la presó. Aquesta carta pot guardar-la, vendre-la o ficar-li el ric pel darrere. Hem espatllat tot el joc! M'avorria! Sí, això no és res. El Nil estava tan avorrit que ha anat al jardí a suïcidar-se. Ara que li tocava a ell. Hola, Pala. Com ho deu veure, tot això? Del Monopoli a la tomba. La cosa més emocionant que m'ha passat mai és esternudar. Tant de bo fos la Nancy Reagan. Escolta, Nil, jugar una partida de Monopoli pot ser una meravellosa manera de passar el Nadal, però no penso esperar tant. No res, Mike, ja acabo. Estava acabant una tomba. No penso suïcidar-me avui mateix, però... és per si de cas, saps? Viure en un món on no hi passa mai res d'avorrit pot ser un pal immens. Altesa, l'home de la màquina del temps ha tornat amb el vídeo amb la gravació del naixement de Crist. No voldria... No, ara no, merdeta. Doncs aquí al costat, els Rolling Stones graven un LP mentre dos hipopòtams fan l'amor sota el piano. El rei n'està fins als nassos de coses interessants, merdeta. I jo també. El que ara em faria una il·lusió boja seria conèixer algú que fos absolutament i totalment avorrit de matar. Però suposo que no hi ha cap esperança. No he conegut mai ningú interessant, sabeu? Deu ser perquè sóc totalment avorrit a matar. Per fi t'has decidit a tornar, Nil. Doncs hem acabat la partida i has perdut tu. Doncs jo estic content d'haver durat tant. Truquen a la porta, Rick. Truquen a la porta, Vivian. Truquen a la porta, Nil. Truquen a la porta, Mike. Ja ho sé. Truquen a la porta, Rick. Truquen a la porta, Vivian. Truquen a la porta, Mike. Truquen a la porta, Nil. A mi no em mireu, jo sóc a París. Si no has sortit de casa en tot el dia? Has sentit mai parlar del clonatge? No. Ah, molt bé, ho juraria si calgués. I tant, si és això el que vols. Cas amb l'olla. Ei, tios, tinc una idea genial. Per què no decidim, aviam qui li toca obrir la porta, I llavors aquest pot, no sé com anar i obrir-la, no? I sabrem qui és i què vol, I el que li toqui torna aquí dins i li diu al qui sigui que hi ha algú que el vol veure. Mola, tios? Nil, fes-me un favor. Què? Mora't. Molt bé, o sigui que hauré d'anar a obrir jo, no? Com sempre. Aviam, qui ha cridat un taxi? Billy Balowski. Quin avorriment. Ei, Billy! Com estan els arbres? Qui ha cridat un taxi? Què vols, Billy? Ens portes una nota del senyor Balowski? Jo sóc el senyor Balowski. No. El teu germà és Jersey. Ens portes una nota seva? Tinc un tros de paper. Qui hagi cridat el taxi, li dono la nota. D'acord. Jo he cridat el taxi. Doncs som-hi, mestre, on vol anar? No vull anar enlloc, jo. Així per què caram has cridat un taxi, He hagut de venir expressament des del Brasil, sabeu? M'ho descomptaran del sou. Sabeu què guanya un taxista, No m'arriba ni pels cordons de les sabates. Doncs ves per on. Quina sort que no ets taxista. Quina sort que porto botes d'aigua. Mira tu, dona'ns la nota. Tinc molta set. A l'armari.
No, la peixera no. No es preocupin, peixes i peixos. Jo, de fet, sóc un doble. I quan vegin aquest programa, jo estaré fent la nova pel·lícula de James Bond. O sigui, que no cal que es queixin de com m'han tractat. És igual, tampoc es llegeixen mai les reclamacions. Hola, gatet! Ha arribat l'oncle Billy. Ei, què hi fas dins d'una galleda? Vinga, va, tots a jugar a robots! Exterminar, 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 exterminar. Mireu, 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 qui sóc ara? Va, vinga, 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 ja ho hauríeu d'haver dit. Va, vinga, qui sóc? Va, dieu, dieu, dieu. El cul del Jaumet. No, sóc un raspall. Va, provem-ne un altre, provem-ne un altre. Som-hi. Ara què sóc? Vinga, què sóc? Un tocat de l'ala. No, la casa de la pradera. Billy. Senyor Billy. Senyor Mira, per què no t'esfumes d'un cop? Perquè tinc una nota per vosaltres. Doncs dóna'ns-la! Coi, que nerviós es posa. Ah! Molt bé, bons nens, ara us llegeixo la nota, ara us la llegiré. És l'hora, rellotges. Aviam, no hi ha paraules. Em deuen haver caigut pel camí, ho sento. Ah, no, no passa res, són a l'altra cara. Molt bé, doncs. Santa Rita, Rita, Rita... Rec. Sabeu, abans jo no estava boig, però de fet... Em va tornar boig la indiferència dels arquitectes i dels urbanistes. Resulta que jo visc en un bloc i... El que passa amb els blocs és que hi ha un gran problema de soroll, perquè no hi ha cap mena d'aïllament, i 8 pisos a sota sempre hi sona un orgue Yamaha que toca algun torrat. I just quan estàs a punt de dormir-te sents... I els del pis de dalt no acabo d'entendre què deuen fer. Tu m'hi fixo i tot el que sento és un soroll raríssim que fa... Bum, bum, mac, mac, bum, bum, mac, mac. Sona com si dos elefants en una moto estiguessin donant voltes, mentre una foca amb una arengada dona cops a la taula. Vaig pujar dalt per queixar-me i em va sortir a obrir un elefant que portava casc. I al seu darrere una foca que deia: "I ara qui és, Ralph?" Jo què sé. En aquell moment alguna cosa va petar dintre meu i vaig començar a pensar que jo era la senyora Esponja, no? I vaig començar a agafar depressions i contínues pujades i baixades. Què diu la nota, Mike? Estimats nois, no deixeu que el Billy s'acosti a la peixera. El vostre amic i propietari Jerzy Balowski. No hi ha ningú. Quin avorriment. Jo sóc el déu de l'infern i us porto al foc! El senyor Sanders vol una miqueta de pastís? Sí, gràcies. Tingui, doncs. Fa bona cara, oi que sí? Gràcies. Algun problema? És que no hi arribo. Ah, no hi arriba. No passa res. Ai, mira, n'ha caigut una mica. Ai, senyor, senyor... Quin nen més dolent. Ho haurem de neteixar, tot això, no? On ha? Sí, FTR. FTM. FTM. Ei, dona'm aquesta llauna de cervesa, vols? Aviat ho tindrem net com una patena. Sí, sí. El fregall. Oh, no, no, per favor, no. Posem-li una mica de Julio Iglesias. Oh, no. S'ho passa, teta, amb el Julio, On ha? Què em saps del teu ascens? Ah, sí. Només em falta buscar 10 ànimes més. I estaré qualificat per un lloc tranquil. Però vaja, m'ha costat 5 mil·lennis arribar-hi, perquè ningú t'invoca mai a la Terra quan tens un nom com Onà. La gent no diu mai Onà accidentalment. Que vol que li pugi el volum? Encara tens possibilitats, tu. Algú pot dir, què vols fer? Anar al teatre o anar al cinema? O potser ens han de decidir anar aquí o anar allà. Però el meu nom mai. Ningú diu mai FTM. Per què no em van posar William? I jo què sé? Ei, mira, què és això?
No ho sé. Mala sang! Mala sang. No em queda lloc al sofà, com sempre. Hauré de seure a la cadira que balla. Oh, just a temps per mirar Mare meva a l'altre canal. No us molesta, oi? Ai, Rick, estem mirant Brigada Bestial. Ah, de debò? Doncs t'hauràs d'aixecar del sofà per anar a canviar de canal, si vols. A mi no em fa res. No, em fa mal l'esquena. Vaja, quina llàstima. Deu ser el vicari. Ai, ves obrir, vida meva. Per què no hi vas tu? Porto el davantal posat. Mira, jo vaig a la cuina i me'l trec mentre tu vas a la porta. D'acord. Oh! M'han caigut els pantalons i el gos ha entrat al menjador. Oh, sort que el vicari no ho ha vist. No, Bifo, no, que embrutaràs l'alfombra. Vine aquí, trapella. Bifo, vine aquí, Bifo. Vine aquí. Mare meva. Mare meva. Ho puc explicar tot. Mare meva. T'he enganyat! Et creies molt intel·ligent, Però has caigut a la meva trampa. Ara seuràs tu a la cadira que balla. Ah, sí? I tant que sí. Doncs així m'asseuré aquí a terra, si a vosaltres us sembla bé. D'acord, no et tapo, que no, mai? És el meu programa preferit. Seria tan típic que el tallessin per fer un comunicat sobre un assalt o algun mort o així. Interrompem l'emissió del programa Brigada Bestial per oferir imatges en directe de l'operació policial que té lloc al nord de Londres. Passem la connexió al nostre enviat especial, Dan Pitu. Dan? Un home que es pren per un terrorista, un roig d'aquests rabiosos que apareixen a tot arreu ara que ja no dirigim el món, s'ha refugiat en un edifici ruïnós insalubre, el tipus de casa on només hi viuen esquatres. La policia i l'exèrcit tenen acordonada la zona. Oh, vaja, quin avorriment. Ara estarem 4 hores veient un carrer buit. Que avorrits aquests setges. Si passa alguna cosa, la càmera no ho enfoca mai. Sí, sembla que passa alguna cosa. La policia i l'exèrcit es mobilitzen. On dia? Mola, tu! Visca la reina! Una figura diminuta a mig terme salta una valla. Déu salvi la reina! Que això és doblat, no pot ser de No sembla el teu cotxe, aquest, Vic? No, el meu és un Ford Anglia groc amb flames pintades. Aquest és un Ford Anglia groc amb flames pintades. Però no és el meu. Ostres, que fort, nois. Però ho voleu veure, això? Sembla que ja està superat. Disculpeu que no puguem emetre Brigada Bestial, però almenys hem agafat el moro boig de la pistola, Ei, tios! I si sopéssim? Això sí que seria interessant. Va, mengem. Quantes llenties de que m'he menjat en tota la meva vida? 4! No, han de ser més, Vivian. Les llenties són molt sanes. I em pots menjar tantes vegades com vulguis que no es fan mai avorrides. Lil, això era el sopar! Acabes de fer volar el sopar! Ho he fet sense voler, Rick. I nosaltres ho hem pagat, 15 panecs. Vinga, torna'ns-els! Però si encara no us havia cobrat el menjar d'aquesta setmana. Fes el favor de no canviar de tema. Ha sigut un accident, Rick. Jo només ho miro arribar i explota. Mira, Rick, n'hi ha una mica a la paret que podrem salvar. Ja ens ho muntarem per sopar amb això. Va, movem el cul o acabarem vegetant. El Rick ja va néixer vegetal. Ja ho sabia que diries això. Marieta mentida podrida. Això també sabia que ho diries. Però això no ho sabies que ho faria, D'acord, Vivian, no. Això no ho sabia. A part que estem vegetant, no hi ha res per sopar. Em sembla que és el moment d'anar a treure el nas al pub. Estimada pastanaga,
podries estimar mai una esgarrada? No, ara que ho dius, no. Good morning, miss. Can I help you, son? 16 today, and up for fun. I'm a big boy now, or so they say. So if you'll serve, I'll be on my way. Box of balloons with a feather-light touch. Pack of party poppers that pop in the night. A toothbrush and hairspray, plastic glitters, clay on the corners has just walked in. Welcome to the house of fun. Now I've come of age. Welcome to the house of fun. Welcome to the Lion's Den. Temptations on his way. Welcome to the house of... Ah, i un altre lloc on no he estat mai. No! El cementiri. No, per favor, no! No, miss, you misunderstood. 16 big boy, full pint in my manhood. I'm up to date on the dates today, so if you serve, I'll be on my way. Welcome to the house of fun. Now I've come of age. Welcome to the Lion's Den. Temptations on his way. Welcome to the house of fun. On anem ara? A menjar kebab. A menjar kebab? Doncs ja he sopat. Tanca la boca. Gratis, diners i sexe. I'm sorry, son, but we don't stop. Party gimmicks in this shop. Try to have some fun. It's quicker if you run. This is a chemist, not a junkie shop. Party heads, simple enough, clear. Comprehend these and be understand. Do you hear? A pack of party heads with the colored tips. Too late, Gordon's her gossip. Well, hello, Joe, hello, Miss Clayman. He had returns from the day. Welcome to the house of fun. Now I've come of age. Welcome to the house of fun. Welcome to the Lion's Den. Temptations on his way. Welcome to the house of fun. Welcome to the house of fun. Now I've come of age. Welcome to the house of No toca cap prop avui? No. Per què no? No hi ha llum, tio. S'han fos els ploms, tots fan vaga. Algú de vosaltres sap Summer Holiday del Cliff Richard? Taraleja-la i et trenco la cara. Vaig a seure allà. Va, som-hi, nois. Es diuen bogeria. Més aviat vergonya. Just el que jo esperava, avorriment total. Tens raó, i el servei és fatal. Cambret! Cambret! Tu, mossa! No passa res, tios. He agafat diners de l'habitació del Rick aquest matí. Ja convido jo. Tu què vols, Rick? Un cafè, Vivian. Escolta, això és un pub, no fan cafè. Doncs no prendré res, gràcies. No em sembla ni intel·ligent ni enrotllat prendre alcohol. Vull mantenir el control. Mike? Aigua, sisplau, en un vas llarg. Neil? Només una bossa de patates, però no amb gust de pernil. No vull fer malbé el meu cos ni el món amb vi. Aviam, doncs, vull una pinta d'aigua en un vas llarg, una bossa de patates amb gust de toro i, per mi, un parfait d'amour. Hola, Vivian. Hola, mama. Ai, sorpresa, no sabia que vivies a Londres. Sí, ja. Com està el papa? Per favor, Vivian, no sé per què em preguntes això. Saps perfectament que no tinc ni idea de qui és. Vaja, Vivian. No ens havies dit que la teva mare fos cambrera. L'últim cop que la vaig veure feia cantonades. Doncs no em fa la pinta. Gràcies. De paleta. Són 28 lliures, Vivian. Només tinc un bitllet de 5? Doncs t'agafo l'anell i el rellotge.
Vinga, no em presentes els teus amics? Ah, sí, aquest és un amic meu que es diu Mike. Aquest és un amic meu que es diu Neil. I aquest és un cul d'olla que es diu Rick. És tan bromista el seu fill, senyora. La veritat és que som amics inseparables. Ai, sí que és un cul d'olla. Una cosa, senyora Vivian. Per què li va posar un nom de nena? Vine, maco, per què no seiem una estona i m'expliques el que has fet els últims 10 anys? Ja vinc, mama. Tu no. Granellut. Ei, Bip! Bip! Més em valia quedar-me a casa. You're sure of a big surprise. If you go down in the woods today, you better go in disguise. For every man that ever there was will gather there for Menjar de hippie fastigós. Vens, Mike, o encara li estàs explicant a aquesta carrossa allò de la sarna? Perdoni, senyora Vivian. Està perfectament clar, Neil. En el fons, ets un conservador. Doncs jo trobo que els pats fan burgès. Què, col·legues? Tot bé? Anem. Jo em miro la vida d'aquesta manera. Per què? Tens problemes? Sí, sí. Aquest matí he tingut bronca amb ella. Amb la sergent... No sé, mai me'n recordo de com es diu. Em sembla que hi té un 4, perquè és una lletra que fa així, rodona. Té un palet? Sí. És una Q. Sí? Sí. Segur. Fa anys que junts... Junts què? Que junts! Ja sé que m'ho podria haver muntat per... Perfuma-li una castanya. No, allò altre. Han al llit amb ella? Sí. Sí. Me l'haurien portat al llit. Si no fos per una cosa que he dit. Sí, ens hem barallat. M'he ficat amb el papa. No és gaire intel·ligent sabent que ella és catòlica. Ho sé que ella és catòlica, no sabia que fos el papa. És per riure, eh? El què? Això que tenim dins del coll que vibra estertòriament. Sí, és per riure. Escandalós coeficient d'intel·ligència de la policia. Ei! Sabeu què? Hi ha més llaunes de conserva al món que no persones. Neil, vols veure el meu nou número? Mike, vols veure el meu nou número? No, estic ocupat ara mateix. Rick? No, gràcies. Tinc coses més importants en què pensar, la veritat. Ei, mireu el meu nou número, nanos, o us mato! Ah, genial, eh? Òbvia. M'he equivocat de dit. Ei, Vivian! Vivian! Em sembla que t'has tallat un dit, tio. Ei, escolteu això. Amb els nous reglaments, l'únic que necessita un estudiant per un augment de la beca és el NKL, el PJL i l'FTM de l'Ajuntament. El què, Rick? NKL, PJL, FTMPS. No llegeixes mai el Guardian? És un FTM. Hola, hop. Ara tinc 3 minuts. No li trobo el sentit. Neil? Que t'has tirat un pet? No, em sembla que no, Rick. Doncs, noi, se sent una pesta horrible de pet i puc assegurar-te que jo no me l'he tirat. Em retiro al saló, és pitjor que els excrements de vaca.
Molt millor. Hòstia. Te l'has tirat tu, Mike? Qui sap, Neil? Soc molt insòlit. Ja ho intentaré després amb aquest. Ai, mira, una nena. Medita-ho, això. Ei, tinc una idea genial. Per què no anem a veure una pel·li? Sí, anem al cine. On és el diari local? És el quiosc local, Neil. On, si no? Esclar. Ei, Rick. Sí? Baixo un moment al quiosc local, entens? No me'n recordava d'haver-me clavat una agulla al cap. Increïble. Mira el negrot aquest. Volies passar desapercebut. Estàs arrestat. Hi ha algun problema, senyor Gent? Ai, Déu meu, sí que parlem fi, senyor Pasta Xocolata. Mira, nano, he fet un curset intensiu amb els cossos especials. Et podria arrencar els 2 braços i no deixaria ni rastre de violència. El defensor del poble no se n'adonarà de res. Que passa alguna cosa, senyor Gent? Aquesta electricitat que gastes tocant el timbres de l'home blanc és robar. Et tinc rodejat, estira el coll. Senyor agent, sóc el representant del concurs dels Cornflakes Kellogg's. Ho sento, col·lega. Em pensava que eres un negre. Adéu. Ei, porto una bona notícia, nano. Has guanyat un Ford Típex. Torna, FTM, se t'ha acabat el temps. Em sembla que s'equivoca de casa. Mira quina sort. Quin dia més avorrit. He anat al quiosc local i no tenien el diari local. Evidentment no són d'aquest barri, Neil. Ei, tios, demà... Per què no... no sé, suggereixo, però podríem anar a classe. Mira, Neil, les coses poden estar malament, però no cal que ens desesperem. Nois, per resoldre aquest problema consultaré amb el meu millor amic, el meu coixí. Bona nit. Ha tirat un cipi a les meves llenties. Sí, qui ha tirat un cipi a les nostres llenties? Passem de tot i anem al McDonald's. Sí,